és un dia excepcional. Esta és una nit màgica, d'emocions, on acudim il·lusionats a l'inici de les nostres festes. Unes festes que, si ho pensem bé, són el més pur reflexe de la nostra identitat, de les nostres singulars costums i tradicions. I per a que compartim molts moments d'unió, de diversió i de participació, tots els carletins i carletines. Crec que no m'equivoque si dic que les nostres festes són úniques en el món. Gràcies a tots els grups d'amics i amigues que amb el vostre esforç i contribució fan de la nostra plaça Major un lloc únic al món. Una perfecta combinació d'actes, activitats i tradicions que han anat passant de generació en generació fins a arribar als nostres dies. Llancem confeti i ompliu els nostres cassetons i els nostres palcos com mai. Les festes són motiu d'alegria, de reunió amb la família i els amics, de retrobar-nos en els que viuen fora i de recordar els que ja no estan ací. Són la manifestació de la nostra unitat en la diversitat i l'expressió de la nostra identitat com a poble. Una expressió cultural i de vida que és gràcies a la vostra generositat de les nostres associacions que any darrere any organitzen activitats per a tots nosaltres. Carlet i les seues festes són el que són gràcies a vosaltres. Carlet és una ciutat oberta, dinàmica i acollidora. I és que sempre ens hem distingit per ser un poble treballador i avantguardista, acollidor i enginyós, artista i intens, intel·ligent i curiós. Ja estem en festes, a disfrutar-les. Moltes gràcies.